El 14 de març de 2016 vam inaugurar Clínica Bofill Figueres. Està situat al centre de la ciutat, a la plaça Triangular, i consta de 1.000 metres quadrats dividits en dues plantes. Tenim 14 consultoris especialistes i també disposem d'un servei d'urgències, radiologia i fisioteràpia. El servei d'urgències de Clínica Bofill Figueres obre els 365 dies a l'any, de 9 del matí a 9 del vespre. Atenem a pacients de mútues privades i particulars. Dins del servei d'urgències comptem amb les proves complementàries, com són les ecografies, radiografies i analítiques de sang. També tenim una connexió directa amb els especialistes que en aquell moment estan visitant al centre, com podria ser el pediatre, el traumatòleg, la medicina interna, l'oftalmòleg, etc. Actualment comptem amb més de 50 especialistes de renom que estan coordinats pel nostre director mèdic, el doctor Carles Ponsatí. Amb l'objectiu de promoure la salut, organitzem xerrades periòdiques gratuïtes i obertes a tota la ciutadania. A Clínica Bofill Figueres també disposem d'un servei de rehabilitació i fisioteràpia amb un equip de professionals altament qualificats on es duen a terme tot tipus de tractaments, adreçats a la recuperació dels pacients a nivell esportiu o per benestar.